Em dic Yolanda Garcia i des de fa 4 anys treballo a la Megastore del Futbol Club Barcelona. La meva feina és processar el producte abans que surti a la venda. Però avui no us parlaré de la meva feina, sinó de la meva afició. Veniu! M'agrada col·leccionar i restaurar nines. Un dia, fa 9 anys, fent neteja a l'altell de casa, vaig trobar unes nines de quan era petita i em vaig animar a arreglar-les i a netejar-les. Aquesta és Dina. Es diu Dina perquè hi ha un cantant que m'agrada molt, que és el Dean Martin, i sentint el disc buscava un nom per la nina i li vaig posar Dina. És que, a més, en africà és dolça. I vaig trobar que li anava molt bé amb ella. La precisió a l'hora de restaurar les nines és molt important, i també l'ordre. El mateix em passa a la feina, quan estic alarmant les samarretes, per exemple. M'agrada molt anar superant aquests reptes i també donar a les nines una segona oportunitat, com a tantes altres coses que s'ho mereixen en aquesta vida. En aquests dies de Nadal aprofitaré per dedicar-li temps al meu talent i compartir-ho amb persones que m'importen a la meva vida. I vosaltres, què fareu aquest Nadal? En nom del Servei d'Inserció Laboral de SIT, us desitgem un any ple de reptes i noves oportunitats. Bon Nadal a tothom!